Vinga, doncs avui, nois, anem a pensar un nom que ens agradaria que estigués a les parets de la nova nau que tindran els de Prodis molt a prop de la nostra escola. Quin nom us sembla que quedaria bonic? Guineus, Guineus? I com és que t'agradaria Guineus? perquè és el nom de la nostra classe. Ai, és veritat, clar, des de quan teniu aquest nom? Des de segon. Vinga, doncs. Ajuda'ns a crear un espai realment inclusiu, on la comunitat és la protagonista, fent barri, fent ciutat. Un espai ple d'art, cultura, gastronomia, economia social, solidaritat i de tot el que ens proposem fer junts. Per només 10 euros mensuals, el teu nom per sempre a les parets del nou vapor de Prodis. Ens han donat aquesta butlleta i nosaltres posarem aquest nom que hem pensat. Junts som capaços. Junts construïm el vapor de Prodis. Fes història!